I bueno, agrair a tots vosaltres la vostra assistència i a les cabanyes per haver-me portat aquí. I bé, no puc presentar molta banda perquè només som dos, o sigui que un aplaudiment per l'Esther. I bé, molts d'aquí ja teniu CDs, però els que teniu ganes de tenir la música i no la teniu encara, després podeu comprar tots els CDs que vulgueu. I acabarem amb l'últim tema. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat amb aquesta nit, que com diu el Roger, hem estat molt a gust aquí entre vosaltres. I ara us presento l'últim tema que interpretarà el Roger, que es diu Point of No Return. I és, sense cap mena de dubte, el tema més mediàtic que ha fet mai, perquè, curiosament, doncs, no s'hi ha agradat molt i s'ha fet servir per moltíssimes pel·lícules, per sèries d'internet, per curtmetratges, per anuncis publicitaris. I, a més, aquest tema està nominat als Hollywood Music and Media Awards d'aquest any, que se celebraran a Los Angeles al novembre. Vull dir que és una cançó que, en general, a la gent li agrada molt i que espero que us agradi moltíssim. Bona nit. Mira que bé, no passa res.